ni tu ni jo fórem aquí si no hi hagués aquell pagès que encara és capaç d'anar 70 anys a la muntanya a fer allò que havia fet tota la vida sense guanyar un duro. Això és el que ens posa en valor en altres. A mesura que la gent coneix els territoris, a mesura que vas intimant, aquesta intimació et fa que cada vegada vas al detall més petit, cada vegada vas amb aquell indret més que t'apropa a tu. La DOP Siurana i nosaltres tenim el mateix discurs i, per tant, doncs, poder fer coses compartits amb ells, d'ensenyar al món la grandesa d'aquest Mediterrani amb productes molt autòctons, per nosaltres és una meravella compartir amb ells accions. És portar el territori que la gent sigui capaç d'emocionar-se. I llavors nosaltres volem arribar a les taules amb aquesta emoció. Per tant, el terrer ens ajuda clarament a ser el binomi expressiu d'allò que vol ser el vi, allò que també vol ser l'oli, allò que volen ser els productes de la terra. Tenacitat, rigor i voluntat de ser fidel. Manifestem aquesta emoció, manifestem aquesta posta en escena, manifestem aquest discurs d'arribar lluny al món i que al damunt de les taules dels grans gourmets del món hi pugui haver productes que ens identifiquen com a territori.